insecten. Dat blieft? Je voelt 2 insecten op je rug. Kan dat? Ja, vlinders. Dat is een moto. Oranje. Pas erop. Je hebt een vriendin. Julie de... Ja. Een boeiend liefdesleven. 3, 4 zelfs. De 4e, daar zwijg ik meestal over, dus dat weten niet veel mensen. Kent je rekeningnummer van buiten? Ik denk dat ik het wel weet. 41. Ja. Serieus? Ja, dat is juist. Je staat wel negatief op je bankrekening. Ja? Last month, you spent €200 on alcohol. Voor een huis dat van eigenaar gaat veranderen, €795.000. Ja, Quina por, Doncs, com us hem promès, ara us ensenyem com s'ho ha fet aquest mentalista o no a Brussel·les per saber tantes coses íntimes. Ens ho podria fer a molts de nosaltres. Per tant, estem en perill? Efectivament. Oh my god. Oh man. Ah, dat is heel eng. Bé, doncs això és com la vida mateixa, demostra fins a quin punt tots plegats tenim una vida en el moment que ens exposem a les xarxes, una vida que fem transparent a qualsevol hacker que vulgui rastrejar sobre qui som. Tot això, dia rere dia, augmenten els usuaris a les xarxes i el temps que dediquem a estar connectats. Cada vegada això va a més, som conscients del negoci que representen les nostres dades. Moltes vegades en parlem, però no sé si en som del tot conscients. El Bruno Pérez és expert en ciberseguretat. Estàvem valorant aquest vídeo dient que era ben bé el que està passant avui en dia, en el moment en què tots plegats tenim un perfil o entrem en una xarxa social, però som molt inconscients de l'abast de la informació que arribem a donar de nosaltres mateixos i de qui hi ha al darrere de tot això, no? Com ens controlen, Bruno? Sí, efectivament, un dels problemes més grans que hi ha és que tothom s'està posant a xarxes socials i la gent està posant una sèrie de continguts que, com molt bé es demostra en aquest vídeo, en un moment donat es pot posar ben bé en la teva contra. La gent realment no n'és conscient, perquè sí que te trobes a vegades amb persones que tenen cura una mica de la seva intimitat, però quan es fa una investigació pensa que no només passa per la persona, sinó que passa pel seu entorn. Per exemple, sí que el pare i la mare no poden penjar res, però que els nens comencin a penjar la seva geolocalització, que estic en el jardí, que estic allà. Un cas que us puc explicar divertit és anàvem darrere de localitzar amb una persona que realment era molt curosa i el vam poder agafar, saber on estava, perquè un dia va publicar un Felicidades vecina. El fet de fer un Felicitats veïna ens va dir, efectivament, ens va dir qui era la veïna, a través d'investigar la veïna, no la veïna, la filla de la veïna, automàticament ja vam localitzar a qui era. M'estic morint de ganes perquè el Bruno ens expliqui si jo em faig un compte, per exemple, a Google, quin rastre deixo. És molt més del que vosaltres us podeu imaginar. Però abans, anem a fer una radiografia de l'ús de les xarxes a Catalunya i hem demanat que ens faci un exercici, la Lorena. Lorena, sisplau, quanta estona li dediquem als catalans? Ens hi tirem molta estona? Ens hem tornat bojos amb les xarxes socials? Doncs sí que és veritat que tirem molt de xarxes. Prop de 20 milions de persones al conjunt de l'Estat fan servir cada dia les xarxes socials. Utilitzen una mitjana de 4 cada dia. Facebook continua sent la que acumula més seguidors, amb 23 milions de persones, seguida d'Instagram amb 9 milions i mig de persones al conjunt de l'Estat sempre, i Twitter, que té gairebé la meitat dels usuaris. I què hi fem? Què fem els catalans amb les xarxes socials? Doncs en primer lloc el que fem és xatejar, seguit d'escoltar música o veure vídeos, i en tercer lloc fem safareig sobre la vida dels contactes. Aquesta dada demostra perfectament com les xarxes són la finestra per on exposem públicament les nostres vides i, per tant, deixem que la resta la tafanegin, per allò bo i per allò dolent. Està calculat que dediquem més de 5 hores setmanals a WhatsApp, això equival a 45 minuts diaris. A Facebook, Instagram i Twitter els usuaris inverteixen entre 2 i 3 hores setmanals. Aquí podeu veure detallat el temps que hi dediquem.
Entre els internautes que han decidit participar d'internet però no fer servir les xarxes socials, més de la meitat diuen que pateixen per la seguretat i per la privacitat de les seves dades i un 46% que se senten vigilats. I entre els que sí que les fan servir, si agafem per exemple el cas d'Instagram, es calcula que al voltant del 45% dels perfils són privats, és a dir, que l'usuari decideix qui veu i qui no les fotos que publica. I pel que fa ja com a última dada a la relació entre l'usuari i la publicitat a les xarxes, 8 de cada 10 usuaris de les xarxes segueixen marques comercials i el 52%, és a dir, més de la meitat, fan les seves compres influïts per aquesta publicitat. El negoci, per tant, de les dades està servit. Per tant, no sé fins a quin punt, Bruno, les mateixes marques saben que nosaltres som potencials consumidors en el moment en què nosaltres ens exposem i estem oferint tota aquesta informació. Home, i tant, aviam, justament aquí hi ha grans equips de màrqueting encarregats a filtrar, com a dir, a garbujar tota aquesta informació per saber exactament quin és el teu perfil. Però com ho poden saber? És a dir, posem casos concrets, no? És a dir, tu tens Instagram o jo puc tenir Instagram... O el compte de Google, que és el que més em neguiteja quan estàvem al backstage parlant. Mira, ara mateix, si vols fer una broma a algú amb un company de feina, Sí. quan deixi la sessió oberta de l'ordinador li pots agafar el telèfon, en el seu buscador, en el Google, busca-li escapada romàntica a algun lloc de Catalunya. Tu pensa que aquesta pobra persona, a partir d'aquest moment, entri la xarxa social que entri, vagi on te vagi, el bombardejaran constantment, només pel fet de fer aquesta recerca. Ara imagina't tu el cas de que tu en la teva xarxa social estàs agafant una sèrie d'empreses esportives, per dir-ho d'alguna manera. Ja veuen el teu perfil. La pregunta que abans m'has fet és què sap Google de nosaltres? Google de nosaltres es pot dir que és que ho sap gairebé tot. Però no només el que nosaltres escrivim o el que nosaltres busquem, sinó que pensa que avui en dia nosaltres som una mena d'autòmates, de robots, perquè el fet de portar això, el fet de portar aquest dispositiu aquí dintre porta més de 25 sensors. Aquests sensors estan donant informació constant. Pensa que tens un sensor de proximitat, tens un sensor de la quantitat de llum, tens un sensor, tens el GPS, per descomptat, tens les wifis. Moltes vegades no sé si heu vist que dius és que desactivo el GPS, però com sap que estic aquí? Doncs sap que estàs aquí perquè Google, quan surt amb el seu cotxe del Google Maps, que fa aquestes fotografies, del Google Street, perdó, doncs no només es queda amb les fotografies, sinó que a més registra totes les wifis que hi ha. Per la qual cosa, si no te poden localitzar pel teu GPS, per la posició de la wifi se sap, està geolocalitzada i realment se sap on està. Per això, de dades que tenen, gairebé tot. Quan tu fas una funció que utilitzes el mòbil i et diu compartir ubicació o no, per quin motiu hauríem de dir que sí? No, aviam, les tecnologies realment ens ajuden moltíssim, de dir, mira, ara mateix vinguent m'he trobat amb unes sobres i realment, gràcies al sistema de navegació, m'ha agafat i has pogut arribar a l'hora aquí a la tele. Exacte, de dir, vigila que s'està complicant per aquí, canvia per aquí, a més és una xarxa social de conductors que va fantàstic perquè, fixa't bé, tots els cotxes són sensors i justament aquesta xarxa s'està nodrint de tota aquesta informació. Per això, de dir, les xarxes socials i la tecnologia és bona. El que passa que has de saber l'ús que tu en fas. T'explicaré. I el que fan els altres també del teu entorn, perquè en el moment en què tu et fan una fotografia, però tu no penges fotografies teves, però les pengen altres que sí que estan geolocalitzats o que comparteixen ubicació, t'han localitzat a tu, també. Totalment. Una cosa que entendràs de seguida és, ara mateix ens hem tornat a mitjans de comunicació. Quan crees tu una xarxa social, crees un mitjà de comunicació. Els mitjans de comunicació, abans de publicar una notícia, el que feu és verifiqueu aquesta notícia, passa per un consell de redacció, es veu què es vol dir, què es pot dir, què no es pot dir, i llavors es publica. L'usuari com actua? L'usuari actua totalment al revés. Veu una cosa i la publica. Publica. I després que publica, deixa'm-ho pensar i deixa'm passar els filtres que hauria de passar. I aquí venen les complicacions. Bruno, veig que Google i 1.000 aplicacions tenen 1.000 dades de nosaltres i veient com els catalans, ens ho ha ensenyat la Lorena, n'estem d'enganxats. Sí, molt. Les dades que tenen aquestes empreses, Facebook, per exemple, el que posem, el que no hi posem,
això com es transmet? Hi ha un mercat negre perquè altres empreses acabin sabent coses que jo creia que, i després del que estàs dient tu, només saben aquestes? Aviam, sí, hi ha un mercat negre. Hi ha un mercat negre de les dades. El que és la darknet, la part fosca d'internet, hi ha uns mercats en els que es compren aquestes dades. Compres números de Visa, compres accessos a comptes de Gmail, a comptes de Facebook, compres grans paquets de correus electrònics que funcionen, paquets de correus electrònics amb les seves contrasenyes. I això quan llegim, per exemple, les normes d'ús i acceptem... Les acabem llegint, de veritat. Això en la lletra petita ho posa, que hi pot haver aquesta situació? Clar, també has de pensar una cosa. A internet hi ha una màxima que és la següent. Si alguna cosa és gratis a internet, el premi ets tu. A la vida real, fixa't bé, no iràs pas pels comerços i la gent irà regalant coses, per res. I per què passa a internet? Exacte, Clar, i en tampoc canvi, deu passar. clar, tu deus pensar, quin és el model de negoci d'aquesta persona? El tema del dia, el tema de Facebook, que ens surt aquest home amb aquestes declaracions que sembla que és un sant baró, que jo vaig fer-ho per la universitat, pels meus companys... Aviam, no t'enganyis, no t'enganyis. La base de dades que tens tu de persones és que no ho té cap agència d'intel·ligència del món. Aviam, jo ara la pregunta ben senzilla. Tu creus que les agències d'intel·ligència no accedeixen o no volen accedir a aquestes dades? En una conferència que vaig donar a Pamplona ho vaig preguntar-ho ben clar perquè tenia tots els cossos i forces de seguretat, tenia jutges, tenia molta gent i els hi vaig dir, fixeu-vos bé, vosaltres tots d'aquí que teniu tanta informació no sabeu ni on t'he esmorzat, ni on t'he aparcat el cotxe, ni a l'hora que em sortirà el tren. Però, en canvi, Sant Google ara mateix m'ha dit que què tal estaven les torrijas del desayuno, que el cotxe el tinc aparcat aquí i que el meu tren sortirà d'aquí 2 hores. Bruno, ara que has parlat de Mark Zuckerberg, què t'ha semblat ahir al Senat, avui al Congrés, aquesta història de la transmissió il·legal de dades des de Facebook de milions i milions d'usuaris? Et plau les seves explicacions? No, home, no. Aviam, per mi, honestament, et seré molt sincer, per mi ha fet un rei, o sea, lo siento mucho, no volverá a pasar. Saps què t'ho vull dir? O sigui, honestament ha sigut així. Ell ha defensat el seu model de negoci, ha dit ho sento molt, considero que té força barra, amb el sentit de dir, si sabíem que nosaltres el 2015 aquesta gent ja tenien dades que fins i tot se'ls va demanar que esborrés, ara la publicitat que va fer del 2015 endavant, que ell sabia que l'estava fent amb una sèrie de dades il·legítimes, aconseguides d'una manera que no era la que tenia que ser, però jo t'he permet fer la publicitat i he anat cobrant. 87 milions d'usuaris. Que quedi dit. I va començar el negoci i la companyia amb una habitació, I té les dimensions que té. Efectivament, com totes les d'aquestes. Hi ha manera de protegir-nos, ja per acabar molt ràpidament, perquè... Mira, màximes, la seguretat no existeix. I l'única línia de seguretat bona ets tu mateix i el teu sentit comú. Aquesta és la millor de totes. És un gran final. Moltes gràcies, Bruno Pérez, expert en ciberseguretat, per acompanyar-nos avui, per posar-nos en alerta, perquè després ja veurem si fem cas, si som prou hàbils per fer... Les contrasenyes, sobretot les contrasenyes. Vigilar les contrasenyes. Sobretot. Les hem d'anar canviant molt... No fer servir la mateixa per tot arreu. Aquella de millor que l'eliminem, no? I aquesta que fa servir sempre. Molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres. Estigues alerta